Bon dia a tothom des de Kyoto. Mireu què he trobat a l'habitació de l'hotel i m'ajudarà a fer les visites d'aquest estiu per la ciutat i els seus voltants. Ja he perdut el compte de les vegades que he vingut a Kyoto, però sempre trobo llocs nous per visitar. A més, acabo d'aterrar i coincideix amb el festival més important de la ciutat, el Gion Matsuri. Acompanyeu-me en aquest blog de Kyoto a l'estiu a llocs increïbles que no havia visitat mai com Kurama i Kibune. Som-hi! A pocs quilòmetres al nord de Kyoto trobem el tranquil poble de Kurama, conegut pel seu temple budista i les seves aigües termals. En aquesta ocasió no vaig anar als banys termals, potser a l'hivern sí que ho faig. I què podem fer a Kurama? Doncs en aquest cas a l'estiu jo vaig anar a fer la visita al temple Kurama i caminar per la ruta de muntanya fins a Kibune. Com arribar? Teniu diverses vies, però aquesta és la que vaig triar jo des d'on es trobava el meu hotel a la ciutat de Kyoto. Vaig agafar la línia de tren Karasuma, direcció Kokusai Kaikan, que és l'última parada, per fer transbord només sortir de l'estació al bus 52 direcció Kurama Onsen. Després de 18 parades, uns 24 minuts, heu de baixar a Kurama i ja de seguida trobareu l'entrada al temple. En total vaig trigar una hora a arribar des de l'hotel. Tot i la xafogor, aquest és un lloc perfecte per desconnectar i gaudir de la natura. El Mont Kurama es troba a 570 metres per damunt del mar i a tan sols 12 quilòmetres de distància cap al nord respecte del Palau Imperial de Kyoto. La meva visita va ser al temple Kurama, fundat al 770 com a guardià del nord de Heian, que és com es coneixia antigament la ciutat de Kyoto, i es troba a mig camí de muntanya. Formà part de la branca budista Tendai, però des de 1949 fou inclosa en la recent fundada branca Kurama Kogyo com a seu principal. Al temple Kurama es venera a la trinitat Sonten, símbol d'energia còsmica, i formen la deïtat suprema. I les tres deïtats que formen Sonten són Mao Son, que representa el poder, Bishamonten, que representa el llum, i Senju Kanon, que representa l'amor. I ara, si voleu saber més, hi veniu vosaltres a descobrir la resta de la història, que a mi em comença a faltar l'aire per la xafogor. L'entrada al complexe val 500 yens i si voleu pujar amb el Ropeway, el telefèric, són 200 yens. Els vaig pagar molt a gust després d'esbrinar l'excursió que m'esperava fins a arribar a Kibune. Una ruta per muntanya espectacular, però segurament l'hauria gaudit més si hagués triat millor la roba i el calçat i no fes tanta xafogor a l'estiu. Si no recordo malament, vaig trigar poc més d'una hora en arribar a Kibune, trobant gent pel camí que feia la ruta en sentit contrari. Doncs també teniu la possibilitat de fer-ho al revés, començar per Kibune i acabar a Kurama. Kibune, situat a prop de Kurama, es va desenvolupar al voltant del santuari Kifune, que segurament heu vist en molts posts d'Instagram, i és conegut pels seus restaurants tradicionals situats al costat del riu, oferint una experiència gastronòmica única i refrescant a l'estiu. Els restaurants Kawayuka, on pots dinar al damunt d'unes plataformes de tatami al riu. Experiència que jo no vaig poder gaudir perquè a les 11:30 ja hi havia cua a molts dels restaurants, amb molta presència del turista asiàtic i perquè els preus em van semblar força cars per fer l'experiència tot sol. Algú m'hi voldria acompanyar un altre dia? Com a mínim, la frescor del riu em va ajudar a no caure mort pel camí. I al final vaig acabar en una cafeteria per prendre'm un kakigori i fer passar tota la suor de la ruta des de Kurama. Si veniu a Kibune, que sigui ben aviat i passeu també per al santuari Kifune, dedicat a la deessa de l'aigua i especial per demanar desitjos. Enteneu ara per què estem vora el riu? Molta gent despistada en la seva primera visita a Kyoto passa per aquesta zona del Teramachi i del mercat Nishiki, pensant que es tracta només d'una àrea de mercat i comerços on comprar els souvenirs. Però no tothom se n'adona que estem rodejats de petits temples i santuaris incrustats i amagats entre els edificis. Jo mateix a les meves primeres visites fa més de 15 anys ni tan sols ho sabia. Fins i tot un dels temples més estimats per historiadors és el temple Honnoji, on es diu que va morir Oda Nobunaga i que ja he visitat en alguna ocasió. Aquesta vegada, però, em vaig allunyar una mica de la zona per visitar el santuari Mikane, dedicat a millorar la situació financera dels qui venen a visitar-lo, i li vaig comprar un amulet a mon pare, que no ens faltin diners a casa. Aquest estiu, a més, he començat un petit projecte amb una càmera de carret que ja us explicaré la història en un altre vídeo. I com no, aquesta vegada no vaig poder escapar de fer alguns encàrrecs i passar per la botiga de Nintendo i la Pokémon Store per la zona propera a l'Steramachi també. Ha estat un estiu per Kyoto interessant i encara en queden moltes coses pendents per fer. Kurama i Kibune són llocs que definitivament hauríeu d'afegir a la vostra llista de destins si veniu a Kyoto. I ara us pregunto, teniu altres llocs de Kyoto que em podríeu recomanar per la propera vegada? O algun lloc que voldríeu conèixer i vagi jo mateix a visitar en el meu proper viatge?
per després explicar-vos-ho en un altre vídeo, m'ho podeu dir a la secció de comentaris més a sota. No us oblideu de clicar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal si encara no ho heu fet. Jo ja començo a preparar el meu viatge al tardor. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!